És normal que els joves puguin decidir el seu futur, per tenir les eines per avançar cap a una societat més democràtica. És normal que la gent pugui dir el que pensa, perquè ningú li pot prohibir a un que digui el que pensa lliurement. És normal que un país decideixi la seva educació, que cap ministre o tribunal decideixi què han d'aprendre els nostres alumnes. És normal que responguem quan per fi ens preguntin. No passa res perquè un parli en català y el otro en castellano. Es normal voler un país normal. Tenemos derecho a elegir qué futuro queremos. Elegir es libertad. Libertad es votar. És normal que un país decideixi la seva sanitat. Vull votar, ja que crec que les persones hem de poder rebre consells i serveis de qualitat perquè puguem mantenir i millorar la nostra salut sense oblidar aquells aspectes més emocionals i mentals. És normal no perdre l'oportunitat de viure millor. Venguem d'on venguem, hàgim nascut on hàgim nascut, o parlem la llengua que parlem, no importa l'origen, sinó el nostre destí. Un país just. Millor. Con oportunidades. Un país de tots. En futur. Per a tots. Un país normal.